L'ICIC és l'Institut Català d'Investigació Química, és una fundació de la Generalitat de Catalunya. Formem part dels centres Cerca catalans i també formem part del VIST, que és l'Institut de Ciència i Tecnologia de Barcelona, del qual som membres fundadors. Estem ubicats a Tarragona. I per què estem ubicats a Tarragona? Doncs perquè aquí hi ha un dels majors pols industrials químics del sud d'Europa. Al centre, a l'ICIC, la funció principal és la funció de recerca. Estem dividits en 18 grups de recerca que treballen en 3 grans línies, com són la catàlisi sostenible, les energies renovables i la medicina molecular, que s'emmarquen dintre de reptes globals que tenim avui en dia, com per exemple tot el que és la crisi climàtica, el canvi energètic cap a les renovables o salut humana, per exemple. Relacionats amb la bioeconomia o aquesta economia circular, per exemple, podem posar 2 exemples de 2 projectes europeus que estem actualment coordinant al centre. Un es diu Superval. Aquest projecte el que intenta establir és que hi hagi una circularitat per aprofitar les emissions de diòxid de carboni i d'òxids de nitrogen per convertir aquestes emissions, aquests residus, en nous productes. I un altre projecte que podria estar també relacionat és una xarxa de doctorats europea, Decarbonize. En aquest cas, el que s'està fent són nous estudis per utilitzar biocarboni, per exemple, que pugui venir de residus agrícoles, per exemple, residus bio, i que es puguin revaloritzar aquests residus per a crear nous monòmers, nous polímers, i estudiar també com aquests nous polímers es poden després desfer i reaprofitar d'una manera circular, de manera que es tornin a crear nous productes a partir d'aquí. Els grups de recerca tenen les seves línies d'investigació i estan involucrats en diferents projectes de recerca, ja sigui projectes individuals a nivell d'institut o projectes col·laboratius a nivell nacional i a nivell internacional, europeu, etc. De fet, la transferència és un altre dels eixos, dels pilars del centre. Treballem amb empresa, treballem amb altres centres perquè passi aquesta transferència, perquè aquesta recerca pugui arribar fins a la societat, i de fet hi ha tecnologies patentades que treballen en aquestes línies de reutilització del diòxid de carboni, reutilització de residus com poden ser residus agrícoles, i aquesta revalorització en nous productes, en nous combustibles alternatius, en nous biopolímers, en nous materials per construcció, etc. La captació de talent per nosaltres és molt important. Actualment tenim un 40% d'investigadors que són d'origen internacional, la qual cosa és molt important pel centre perquè ens enriqueix com a centre i com a comunitat. A l'ICIC creiem que la química transforma, que des de la recerca, que des de la ciència, podem donar aquestes eines per transformar la societat, per fer una societat més sostenible i més justa.